La solidaritat del municipalisme català està arribant ja a la Franja de Gaza per atendre i per ajudar les víctimes d'aquest conflicte. El Fons Català de Cooperació vam obrir una campanya d'emergència fa 3 mesos, hem recollit ja més de 100.000 euros i els hem destinat a 2 projectes. Un és la conversió de 2 furgonetes en unitats mèdiques descentralitzades que actuen al llarg de la Franja de Gaza, també amb material mèdic i amb 6 professionals cada una d'aquestes unitats. I l'altre projecte és a la zona de Rafah, al sud de la Franja de Gaza, per donar materials de primera necessitat a les famílies que han hagut de desplaçar-se per aquest conflicte. La campanya d'emergència des del Fons Català continua oberta. Com més fons puguem recollir, més projectes podrem fer. Tots aquells que vulgueu fer aportacions les podeu fer al número de compte o al Bizum, que de seguida veureu en pantalla. El compromís solidari del municipalisme català que representem al fons és indispensable per atendre totes aquestes persones que estan patint aquest conflicte a la Franja de Gaza.